En aquest vídeo vas aprendre a expressar els teus desitjos, coses que desitges fer, coses que t'agradaria fer, però potser estan condicionades per algun motiu. Ja saps que només has de repetir-me i intentar imitar el meu ritme, la meua entonació i la meua pronunciació. Cada dia ho estàs fent millor. Comencem. Només escolta i tracta d'imitar-me. Faré una pausa per a que pugues repetir. M'agradaria viatjar a Brasil. M'agradaria jugar amb tu. M'agradaria menjar paella. No m'agradaria ser famós. No m'agradaria estar en el teu lloc. No m'agradaria estar en la seua pell. T'agradaria pujar aquella muntanya? Vos agradaria fer una excursió? T'agradaria anar amb mi al cine? A mi no m'agradaria gens patir una guerra. A mi no m'agradaria gens estar allí. A tu t'agradaria passar les vacances allí? A vosaltres vos agradaria participar en la cursa? A mi no m'agradaria que arribares tard. A mi m'agradaria que menjares més fruita. A tu t'agradaria que anàrem a la festa? A vosaltres vos agradaria que canviarem de canal? A ella no li agradaria que li fallàrem. A ells els agradaria que estudiàrem valencià. A mi m'agradaria que parlares valencià. Aprendre valencià no és impossible. Segona part. Ara ho tornarem a fer, però parlaré a la meua velocitat normal i tu tindràs menys temps per a repetir. Vinga, que pots. M'agradaria viatjar a Brasil. M'agradaria jugar amb tu. M'agradaria menjar paella. No m'agradaria ser famós.
No m'agradaria estar en el teu lloc. No m'agradaria estar en la seua pell. T'agradaria pujar a aquella muntanya? Vos agradaria fer una excursió? T'agradaria anar amb mi al cine? A mi no m'agradaria gens patir una guerra. A mi no m'agradaria gens estar allí. A tu t'agradaria passar les vacances allí? A vosaltres vos agradaria participar en la cursa? A mi no m'agradaria que arribares tard. A mi m'agradaria que menjares més fruita. A vosaltres vos agradaria que canviarem de canal? A ella no li agradaria que li fallàrem. A ells els agradaria que estudiarem valencià. A mi m'agradaria que parlares valencià. Aprendre valencià no és impossible. Per últim, ho vaig a llegir tot seguit, sense espais per a repetir. Lleig al mateix temps que jo. M'agradaria viatjar a Brasil. M'agradaria jugar amb tu. M'agradaria menjar paella. No m'agradaria ser famós. No m'agradaria estar en el teu lloc. No m'agradaria estar en la seua pell. T'agradaria pujar a aquella muntanya? Vos agradaria fer una excursió? T'agradaria anar amb mi al cine? A mi no m'agradaria gens patir una guerra. A mi no m'agradaria gens estar allí. A tu t'agradaria passar les vacances allí? A vosaltres vos agradaria participar en la cursa? A mi no m'agradaria gens que arribares tard. A mi m'agradaria que menjares més fruita. A tu t'agradaria que anàrem a la festa? A vosaltres vos agradaria que canviarem de canal? A ella no li agradaria que li fallàrem. A ells els agradaria que estudiarem valencià. A mi m'agradaria que parlares valencià. Aprendre valencià no és impossible. De segur que ho has fet molt bé. Ara ja saps com expressar els teus desitjos en valencià. Pots repetir el vídeo les vegades que cregues necessàries. Així guanyaràs fluïdesa i seguretat.